Doncs, després d'aquesta petita pausa tècnica, aquests últims 20 minuts, màxim mitja horeta, volem intentar parlar, si ho creieu adient, que esperem que sí, una mica de les negociacions que ja estaven, del futur, anem a dir, i també analitzar una mica doncs, com s'ha tractat mínimament, perquè això seria un altre debat o taula rodona, veure com s'ha tractat la informació i quin imaginari una mica ens està creant, no? Aquestes revueltes del món àrabe. Per no anar menjar de tema, perquè també m'agafa aquesta tendència, una mica, comencem si cas per Egipte, perquè és el que així està sortint més recentment. Qui està negociant té a veure amb qui... Estàs a dir la pregunta sobre el món àrabe o sobre Egipto? Egipto, ara. Solament sí. Egipto. El que passa que lo digo así en general. Ya. ¿Quién está negociando es la misma gente que ha estado moviéndose? Mira, en Egipto el tema de negociaciones es un poco de caos, hay caos, ¿no? porque está el ejército, quiere negociar con algún representante de estas manifestaciones. ¿Qué pasa? Que en la calle se dice, yo me represento a mí mismo y nadie más. Yo no pertenezco a ningún grupo político. La gente dice esto, cada uno sale y dice lo mismo. Yo no represento a nadie. Entre comillas, anarquistas, ¿sabes? No pertenecemos a grupos políticos, ni plataformas, ni nada. Cada uno aquí, en el foro, en la plaza, se representa por sí mismo y representa a sí mismo. Por lo tanto, yo hablo de mí. Yo quiero... esto y esto, y quiero acabar con el paro, quiero acabar con el no sé qué, con una serie de cosas. Pero no tengo nada a ver con mi colega que está a mi lado. No tengo nada a ver con mi madre ni con mi padre. Yo hablo de mí mismo y punto. Es un... tú lo puedes llamar una nueva democracia. En el futuro se hablará de esto. Porque ahora mismo el ejército que lleva el mando quiere negociar con alguien y no encuentra a nadie, porque todos salen diciendo lo mismo. Yo represento a mí y punto, y a nadie más. Todas las plataformas, los miembros, salen diciendo lo mismo al final. Y cuando hicieron unas cuantas negociaciones a lo largo de estos días, salen la gente a la calle y dice, yo hablé por mí, pero yo no quiero saber nada de los demás, no hablo de los demás. Y luego la gente de la plaza dicen, no sé el que decía en la reunión, el fulanito o la fulanita, la chica o el chico, aquellos que salen en la tele, hablaban por sí mismo, pero no por mí, volviendo diciendo la misma, ¿no? Entonces ahora hay un problema, porque para hacer una negociación tienes que tener dos, pero aquí hay uno y no hay otro. El otro es toda la población de Egipto, que son los 85 millones. Ese es el lema o es la idea que aportan esta gente de la plaza. Y entonces ahora quien está negociando, ¿qué representa? Lo que han hecho, no hay representación de nadie. ¿Y cuando se habla de hermanos musulmanes, estos... Es que los hermanos musulmanes es una organización, es un partido político, llámalo como quieras. Pero un sindicato, una plataforma, una organización muy disciplinada, un grupo religioso, una orden religiosa, llámala como quieras. Pero no son capaces de hablar por la gente, no son portavoces de la gente. Son portavoces de su sector, de su entidad, nada más, ¿vale? El partido nasserista, el partido de izquierda, el partido socialista, el partido derechista, cada uno habla por sí, pero la gente de la calle, cada persona, cada individuo habla por sí mismo. Entonces el ejército ha decidido algo al final, pues mira, ya que es así, ya no podemos hablar con partidos políticos porque no tienen representación real en la calle, entonces lo que vamos a hacer es poner las ideas que hemos escuchado a lo largo de este tiempo. Y esto cayó muy bien a la gente. Esto fue perfecto, estupendo para la gente, porque han escogido o han cogido todas las palabras de cada uno por uno de la calle, bueno, los que han hablado,
son miles que han hablado diciendo cosas a todas las teles, a todas las radios, a la prensa, a todo. Entonces han cogido estos pedidos, estas reclamaciones, peticiones, y lo han puesto en un folio, y ahora lo que están haciendo los del ejército, que llevan el mando, intentar aplicarlo y ponerlo en marcha. Y para nosotros, para los egipcios, los sentimos, esto es el logro de verdad. El logro no es quitar Mubarak, el logro es llegar a esto, llegar a la democracia, a la libertad de verdad. La libertad, y por ejemplo, ahora sí, mismo... Espera. Vamos a preguntar un poco... Sí. ¿Qué os parece? No, ¿qué nos parece? Igual ya montaremos otro debate. Sí. Ahora estamos entendiendo la situación, entonces tenemos esto. Túnez, ¿cómo lo tenemos? A ver... Bueno, la situació a Tunísia és que Ben Ali va marxar però va deixar el seu primer ministre al front del govern i aquest primer ministre, un procés de negociador, van haver-hi diversos canvis al govern per intentar les forces de l'oposició aglutinar-les en un procés de diàleg i tot això. No? La realitat és que aquestes negociacions no s'han fet massa res, s'han anunciat eleccions d'aquí 6 mesos, bueno, està tot allò encara difícil. Però la realitat és que, bueno, abans ho comentava una mica, no? Potser una cosa és treure el dictador, una altra és treure la dictadura, i una altra encara més diferent és donar sortida a les reivindicacions de la gent que s'han portat la pitjor part amb el procés revolucionari i els que han tingut el protagonisme amb el pes que han sigut els joves de les províncies. No? Llavors ara trobem diferents interessos, una cosa són els jutges, els advocats, que també van jugar el seu paper a la revolució i també van patir la repressió i tot això, però que ara estan... preocupats perquè el turisme no torna, perquè hi ha una imatge exterior del país dolenta, perquè els carrers estan bruts i tot això. I veiem tot un altre sector, que són aquests joves del sud, que entre altres coses estan protagonitzant un moviment molt interessant d'organització, perquè allà el que s'han constituït són comitès populars per un procés molt espontani, que és que la policia va marxar, el governador civil va marxar i allà no hi havia ningú que s'encarregués de la situació i la gent va muntar comitès populars amb diferents graus d'organització, que són els que estan, de fet, gestionant la situació. No? Doncs bé, quan aquest govern de Ghanouchi, que és el primer ministre de Ben Ali, ha imposat als nous governadors civils que es fessin càrrec de les províncies, la gent ha tornat a sortir al carrer massivament i aquests governadors civils han estat rebutjats i no han assumit els càrrecs perquè la gent el rebutjava. No? El diumenge va dimitir el ministre d'Exteriors, el nou, el post Ben Ali, diguem-ne, perquè va fer unes declaracions absolutament vergonyoses a França, negant-se a parlar d'una revolució a Tunísia, dient que l'allò marí, que havia estat fins a l'últim dia recolzant a Mubarak i oferint-li assessorament amb les tropes antidisturbis per reprimir la revolta, era una gran amiga, bueno, doncs tot això, i vaja, aquest home va tornar a Tunísia i es va trobar una manifestació a la porta dels propis funcionaris del ministeri dient que no el volen, no? Aleshores, la situació està lluny d'estabilitzar-se i ara veiem com afloren diferents interessos socials de classe i, bueno, i està per veure si aquesta revolució es quedarà només en un tema estrictament democràtic o si anirà més enllà. No? Per altra banda, l'aparell del règim continua estant allà, el partit de la RCD ha sigut formalment dissolt, però les milícies feixistes continuen sortint al carrer intentant generar el caos i la violència. Bueno, allà hi ha una situació encara oberta, jo penso, no? I la realitat és que la gent avui no s'està deixant imposar un govern que d'alguna manera robi o traeixi la revolució, no? Veurem fins a quin punt hi ha capacitat per tirar endavant, no? I en aquest sentit el que més em preocupa és el paper que jugarà la Unió Europea. Si sabeu, ahir estava enviada la Unió Europea allà i estan veient com controlen la situació per intentar just aquestes veus més que responen als problemes reals de Tunísia, que no era només Ben Ali, sinó organitzar la vida d'una altra manera, no? I el país d'una altra manera, doncs si les ofeguen o no les ofeguen. No? Però en tot cas, la lluita està allà i el que et diu la gent quan parles avui amb ells és que la por l'hem perduda i que ara no estem disposats a deixar-nos-ho perdre tot. No? I això és el que per mi és l'esperança i és el motor de tot el que vindrà fins a partir d'ara. I una mica... Salem, ens explicaves la manifestació aquesta que va haver al Gènom, deies que era un pas molt important quan abans d'entrar al debat, com estàs explicant, la gent està perdent la por, no? Tot i que la policia està present, tu una mica com veus el futur? La gent
no tenían por, porque las manifestaciones estaban allá desde antes, no es la primera vegada. Ahora, entonces, como digo, la esperanza vendrá de la juventud, que no tiene, castigamos amb els islamistes que han perdut la guerra i també amb alguns, o a vegades una bona part dels intel·lectuals orgànics que han jugat un paper amb el poder. Doncs aquesta joventut ara busca el seu lideratge, busca la seva elit per anar més endavant. Ara vivim això. Però em comentaves abans d'entrar, aquí en directe anem a dir, una mica d'importància del dissabte, no? de la manifestació a la plaça, que hi havia pues, 15 policies per persona, però tot i això la gent va estar allà, altra gent no va poder arribar. O sigui, m'ha semblat entendre com que deies, pues, sí que una mica l'aire aquest de... Sí, des de la revolta de la Cabília, al 2001 hi ha hagut 3 milions de gent que han marxat a Alger. Aquest dia hi ha hagut 6 o 7 morts perquè hi ha hagut una repressió ferotge. Doncs a partir d'aquest dia totes les manifestacions estaven prohibits a Alger, capital, però no als capitals regionals, diguem, com la nostra capital a Tizi Ouzou, o a Oran, o a Constantine. Doncs la gent a qualsevol lloc poden marxar, però a Alger no. Per moltes raons, perquè tota la nomenclatura té la seva residència a Alger. Doncs aquesta nova coordinació que va néixer fa poc, que és una barreja de sindicats, de partits polítics, de personalitats intel·lectuals i també de militants de drets humans, van crear aquesta coordinació. Doncs volem marxar i trencar la prohibició de marxar a la capital. És per això que el poder ha creat per la policia de tota Algèria, diguem. Doncs han posat 30.000 policies a Alger i van tancar tota la capital perquè els altres algerians no vinguin a la capital per marxar. I, per tant, hi ha hagut entre 2.000 i 3.000 manifestants, però la policia ha baixat el nombre. Doncs per nosaltres és un èxit, perquè van trencar aquest no és una por, però aquesta prohibició. I el següent èxit és que tots els mitjans de comunicació internacionals van parlar d'aquest dia, justament. I això el poder d'Algir no volia, mai no volia, aquesta publicitat, entre cometes. Per nosaltres aquest és un exercici, un èxit. Però no sé, fa 3 dies van dir, justament a Bouteflika, a l'exercici, de deixar la gent manifestar-se, exprimar-se i dir les coses lliurement. També és la posició americana i alemana. Això és positiu, de moment. Però no sé com acabaran les coses, no sé. No sé, Pepe, si vols afegir alguna cosa, una mica de... Bueno, en relació a lo que comentes, Alem, jo crec que ahí lo he apuntado, ¿no? La convocatòria i la composició de la coordinadora esta nacional que convocava la manifestació del sábado, no, como perfil no tiene nada que ver con el movimiento generado en Túnez o en Egipto a nivel de base. Son organizaciones políticas en algún caso y sindicales e incluso de derechos humanos,
pero son organizaciones claramente muy definidas ya políticamente, ¿no? Y que incluso, y de ahí también cuando comentabas las, bueno, los temores o las suspicacias que podía tener el Frente de Fuerzas Socialistas a apoyar la convocatoria, pues claro, vienen derivadas de que también hay que explicar que dentro de ese comité había fuerzas que apoyaron al golpe de Estado militar del año 92. Eso es un detalle que no es baladí en el contexto argelino, ¿no? Y que de ahí que cuando hablemos de Argelia, si normalmente para la gente de aquí nos parece o no, le puede parecer complicado lo que ocurre por esa región, cuando hablamos de Argelia hay que rascar muy bien y mucho en la historia para comprender por qué ocurren las cosas. Cuando se dice, por ejemplo, que yo estoy totalmente de acuerdo con lo que ha dicho Salem, ¿no? de la importancia del hecho de que se hubieran movilizado 2.000 personas en contra y de una prohibición clara que había. Pero quiero decir que, ¿por qué solo 2.000 o 3.000? Por mucha policía que hubiera, bueno, también había en el Cairo, ¿no? Y se movilizaron millones de personas. O en Túnez, la represión brutal que hubo, con decenas y centenares de asesinatos. Y, o sea, en Argelia es mucho más complicado, ¿no? Y por el contexto político, por qué ha habido una guerra civil, que aún las heridas no están ni mucho menos cerradas, pero ni muchísimo menos, donde la gente aún, y aunque sean jóvenes, es también cierto, hay, y por ahí sí que yo también veo, coincido contigo, ¿no? En que por ahí viene la esperanza, ¿no? Esos jóvenes que ya no les dice mucho tal figura política del islamismo o tal figura política incluso del movimiento, o que venga de la Kabilia, que en su época apoyó el golpe de Estado del 92. Bueno, ya en general, la gente joven que nació en los 90, todo esto no les dice mucho, ¿no? Y por ahí sí que yo veo la esperanza de cambio, ¿no? Pero claro, acabar con el régimen argelino no es el de Túnez. Luego además me gustaría, no sé si ahora ya estamos en la traca final, me gustaría dejar un suelto, ¿no? Y es que también a la hora de hacer los análisis comparativos sobre lo que pueda suceder en un lado o en el otro, yo añadiría el detalle de que figuraros de que curiosamente y casualmente los dos regímenes que han... los dos gobiernos que han caído, y a lo mejor regímenes según cómo avanza el proceso revolucionario, tienen muchas cosas en común. Por ejemplo, pues regímenes neoliberales, económicamente hablando, regímenes laizantes, laico-modernistas, de un perfil bastante occidental. El gobierno de Túnez pues había promulgado leyes a favor de la igualdad de la mujer ya desde la época de Bourguiba, y leyes que luego han sido copiadas pues o adaptadas en Marruecos, en Argelia y tal, ¿no? Y muy ensalzadas por la Unión Europea. Bueno, pero luego, cuando pasamos ya a hablar de Libia, gente que está hablando de Libia, metiéndolo también en el mismo saco, gente que habla de Siria, metiéndolo en el mismo saco, yo ahí lo dejo caer porque creo que es otro elemento para estudiar que los países con raíces en lo que es la cultura política del llamado socialismo científico a lo árabe o del socialismo islámico, yo creo que son, bueno, va a ser de otra manera los cambios que se puedan producir. Y estoy hablando de Libia, estoy hablando de Siria. Libia ya es un mundo aparte con una estructura política absolutamente original, y que lógicamente las mismas formas que han servido para que caiga Túnez y Egipto, yo pienso que no va a ser d'altra manera en aquests països, no sé si se produeixen els canvis. Jo només una coseta en relació a això que ell apuntava, no? Que també és molt interessant veure com els països, que ara veiem la situació més dinàmica, la veiem a Egipte i a l'Envista, veiem què està passant a l'Iemen, d'alguna manera no és casual que fossin, i veiem què està passant a Jordània, no? Tres dels estats que eren més fidels aliats als Estats Units i més fidels apuntalant l'estat d'Israel, no?
que són els que s'han trontollat més ràpid, no? Perquè és clarament Egipte, Jordània i Yemen quan fas el mapa, i això no és un factor, i no és que el règim siri sigui més democràtic, no per res, al contrari, però aquest factor és important quan la gent identifica el règim com a més és el que era l'home de la CIA o l'home d'Israel en el país, no? I això és un factor que ha afegit interessant, com també és molt interessant, ja sé que no dura temps ara, però simplement apuntar-ho el que està passant a dins de Palestina, amb tot el rebuig que està la gent cap a l'autoritat nacional palestina, precisament identificada amb una història llarga de tradicions a la lluita i tot això, no? Per tant, aquests components també juguen, i jo crec que en els caps de la gent també són vius, no? En el cap de la gent del carrer. Yo en mi palabra antes del corte he dicho que son una serie de elementos. Uh-huh. Una de ellos es la economía, una de ellos es la política, hay muchas cosas, ¿no? El tema de Israel que acabas de comentar, el tema del neoliberalismo que hay, el vínculo con los países occidentales, Estados Unidos o la Unión Europea, esto también. Pero claro, hablando de un país como Siria, no está vinculado tanto con estos países de Europa o no sé qué, pero es posible que caiga el régimen ahí también, por la depresión, ¿vale?, que hay ahí. En Túnez, en Egipto, más moderados, más liberales, más no sé qué, pero han caído. En Yemen, hoy día, ya sabes lo que está pasando en Yemen, y están más deprimidos, están... pero yo tengo un cierto miedo porque algunos países, por ejemplo, como Yemen, Yemen en teoría no son un solo país, son dos o tres. Argelia, a la hora que empieza a caer el régimen, vas a ver cuatro Argelias. No van a ser dos, ¿eh? Yo te lo digo y ya verás. Argelia van a ser cuatro trozos, regiones. Ya verás. Y acordarás de mí. ¿Eh? Y en el caso de Sudán ya son dos. Hace una semana que ya son dos Sudán. No tenemos un Sudán, ¿eh? Hace una semana, y el norte del Sudán, que es la parte, van a estar con dos o tres más, y no, vas a seguir. Pero aún así, a mí me gustaría que pasara. Me gustaría. Pero, sí. Un segon. Es la comparación de las estructuras políticas. Os propongo. No puedes comparar Argelia con una tradición política y una cultura política. No, Argelia no es tema político, no. No, digo a nivel de la tradición y de la cultura y la estructura. Por ejemplo, Yemen. No has hablado de Marruecos, Yemen. ¿Te das cuenta que no hemos mencionado Marruecos? Mira, has tocado el ejemplo de Yemen. Yemen. No, un segon, mireu. Un país tribal. És que aquest debat, evidentment... És diferent. Bueno, és diferent. I a més, segurament podríem estar aquí hores i hores debatint, però no serà el punt sobre l'Algèria, perquè han parlat d'Algèria. Ara els algerians lluiten per un estat federal, no quatre països, però un estat federal. Per què? Al nord d'Algèria, l'Alger és una capital cabilenca fins al Constantin. I del Constantin fins al Biskra és un país amazic xauia. I al centre, a les portes del sud del Sahara, és una altra autonomia que és els mozabites. I a l'extrem sud, els tuaregs, ara que lluiten per la seva independència del Mali, del Níger i d'Algeria i una mica de Líbia. Doncs, si hi haurà canvi a Algeria, no hi haurà canvi de fronteres, però hi haurà un canvi de règim i de sistema polític. I ara lluitem per un estat federal. Un estat federal vol dir això. Vol dir que a la Kabilia hi ha la llengua oficial que és l'amazic, a la regió xauia la llengua oficial és l'amazic. Per exemple, a Oran no hi ha molts amazics i arabofons, doncs la llengua oficial és l'àrab i l'amazic, perquè hi ha també amazics allà, i és això. Doncs ara lluitem per això. I per impulsar aquest moviment, ara hi ha hagut un naixement d'un govern provisori de la Kabilia a París, ara està treballant amb el seu govern, el ministre de tot això. Això és com una experiència pilota, diguem, perquè les altres regions d'Algèria seguiran. Hi ha hagut molts homes polítics que han fet la revolució i que estan d'acord amb això.
Estan d'acord amb això? Doncs nosaltres volem anar cap a aquesta, aquesta opció. I després, no sé com... Con un análisis, perdona, es que no, no puedo dejarlo así, es que con un análisis y deseos y promesas semejantes, se hablaba en Sudán a lo largo de los últimos 10 años y acabó dividido a dos países. Hablaban de un sistema federal, hablaban, pero acabaron dos países y el tercero está por llegar, ¿eh? Bueno, el noroeste, ¿vale? A ver si podemos ir siguiéndolo también. Siempre al principio de una manera, pero se acaba de otra manera. Bueno. ¿Vale?